Què és important consumir cultura en català? Perquè no som suecs, però com que som catalans, cultura en català. Què diries a la gent perquè vingués cada nit al teatre? Sortirà més feliç i compartirà amb altres persones un fet cultural. Això et fa sentir país, et fa sentir poble i te'n vas a sopar més content. Sé que deconstrueixin una mica la idea de que el teatre és una cosa o antiga o per gent gran, perquè és una mentida. Jo vaig al teatre des de que sóc petit. Jo no anava a discoteques, anava a concerts i a teatre. I a raves alguna, saps? Però a lo punky, jo anava a concerts de Casa Ocupa. Anar al teatre és l'acte més rebel que pots fer en aquests moments de la teva vida, quan tots estem encallats allí a les pantalles. Perquè al teatre un somia, perquè entra apagant la llum, entres en un ritual, entres en una mentida pactada. I això és la humanitat per mi, l'altre són històries. Ja comença a ser un luxe tenir una persona que està actuant per tu a un preu ridícul. Què esperes d'aquesta temporada teatral? Doncs que Maricel bati tots els rècords que queden per batre. Crec que serà una molt bona temporada, a més pel teatre musical crec que serà boníssima. Tenim moltíssimes propostes molt diferents entre elles i crec que això és molt bo per Catalunya, perquè no sempre passa. Sembla mentida, però encara es fan més funcions a Barcelona i més espectacles que l'any passat. Això vol dir més feina per tothom, evidentment. Ara el que hem de fer és que aquesta feina continuï i s'extengui més enllà de Barcelona. Es mantingui aquest públic que hem tingut a la darrera temporada i en augment. Estiguem tots junts com estem i continuar fent aquesta tasca d'aconseguir que el teatre, que és aquest ritual d'estar junts, continuï pujant i pujant i pujant.